L'avisador és una au del grup de les limícoles, però a diferència de la majoria de membres d'aquesta família, l'avisador és molt vistós. La seva coloració blanca i negra, amb les potes llargues i vermelloses, el fan inconfusible. El bec és llarg i prim. L'utilitza per cercar aliment entre el fang de les llacunes salobroses de poca fondària. Els mascles d'aquesta espècie tenen el dors lluent i la part posterior del cap i del coll de color negre. Les femelles són de tonalitats més apagades i tenen el coll blanc. El seu nom és degut que és una au molt cridanera. Emet un so característic quan els intrusos s'acosten a les seves zones de cria, especialment durant el període de reproducció. A Mallorca crien unes 500 parelles d'avisadors. Fan el niu pràcticament al nivell de l'aigua. A les poques hores de néixer, els pollets ja corren darrere els seus pares. La major part de la població d'avisadors migra a finals d'estiu cap a l'Àfrica. Però, des de fa uns anys, més d'un centenar d'avisadors queda a passar l'hivern a Mallorca. Ja s'ha fet habitual observar-lo tot l'any a Salbufera o Salbufereta, i especialment al Salobrar.